del sol. En el seu foc vos abraça. Avui... Desitja, nosaltres financem els teus somnis. Més clar, més senzill. Caixa Ontinyent. Café Barcel, café artesanal de calidad y aroma insuperable. Esperant a veure per si comença l'obra i l'obra no està. 10 anys ja, 10. De Xile també, però i gràcies. I han d'Alemanya, d'Austràlia, tots. Però del poble en ven ben poquets. Les autoritats estan venint. I Pedro Sánchez també tenim ahí salutacions. Ojo, Pedro Sánchez el taxista, eh? És Pedro Sánchez, sí, igual que el president. Ben, està fent negociacions i tot això. Que no vaig a l'era, ja ho sap. En l'Ajuntament, en la policia, hi ha més de 20 rellotges de l'any passat que es van perdre. 14 mòbils, 15 ulleres. Bueno, hi ha anillos de casats, en tenen almenys 50, perquè com ara està tan de moda, molts diuen que l'han perdut i l'han reballat. Sinó que allí en l'Ajuntament també està. Podeu anar allí. Rafael, endavant. Gràcies a l'hora. Ese sol tan brillador que a la llum no li falta una hora. Sempre de la tropa d'hora ha seguit el defensor. I el món manté la nostra fortuna. Triple tres del sol. En el seu foc vos abraça. A veure si en esta plaça no creu que aquells que són formals. Jo crec que els nens que deuen sang reballen l'arma i descalços pugen per serra i barrancs. Acostem-se a quedos passos antes de que vos toregen. I si ven que el sol veregen, pagaran tots els atrasos. Mal pensament ha vingut. Així veiem tots que fes Sancho. Crec que vas a portar xasco com que xito i feu-lo molt. Així moros no en volem, però on hem tingut en Benissa. Som una falsa patina. No. Cagar i criar-te algun petorro. Parla poc i acatxa el morro. Si tant voleu insultar, vos enviaré a cagar el lliu i t'arrencaré els plomsons. Forasters vindran que... No te'ls trauen 20 caixes de cafè Sancho que vos van dur l'altre dia. I vos l'han llevat. Estic mirant que el moro demana sense temor, xe. No, perquè... No saps que en ministerial som tots valents i amb els tipus tots pareixem generals. Estic agraït que vaig a fer-te un real. Alerta, no el prove mal perquè té pas de veneno. No és precís que un sarraceno trate bé el ministerial. Glòria a Mahoma! A la Lir, glòria a Cristo! Pero pégale más.
Ayúdame.